Avui fem uns cigrons amb ceba, coco liofilitzat o sec i espècies. També tenim llavors de cilantre, de fonoll, de comí i de grosella. Tenim clau, gingebre, garam masala, cardamom, canyella, pebre vermell i sal i pebre. Les espècies són aquestes d'aquí, en pols, i les llavors aquestes i aquesta. Una recepta molt fàcil. Comencem la recepta sofregint les llavors que prèviament hem passat pel morter. Tot seguit hem afegit un gradall tallat petitet i ara una ceba petita de Figueres. Avui hi posarem dos tipus de ceba, ara hi posarem ceba tendra, però la ceba tendra la posarem just abans de saltejar els cigrons. I hem afegit la ceba tendra, l'hem sofregit una mica i ara incorporem els cigrons. Tot seguit les espècies i finalment el coco. Ja hem posat totes les espècies, també les llavors de grosella, que encara no les havíem incorporat. Ara hem posat el pebre vermell, remenem bé, saltegem una mica i el coco el posarem per emplatar. Aquí tenim ja els cigrons llestos per servir. Hem posat una mica del coco aquí, però en el moment d'emplatar el posarem perquè doni millor el contrast que estem buscant. I ja el tenim al plat, amb aquest coco sec que hem posat per sobre, aquests cigrons que en la recepta original d'un llibre de cuina hindú es diuen cigrons sabji, que són com uns cigrons amb ceba, saltejats, espècies, llavors i una mica de coco.